Sí, què hi fem aquí, nan, avui? Avui fem unes fotografies amb tota la gent que han pintat aquests quadros i així hi som tots, i encara que n'hi havia que han portat pinzells i els altres que s'han dedicat a criticar, la crítica m'ha fet que un altre hagi vingut amb més pinzell i hagi arreglat la crítica del desgraciat que m'ha volgut criticar. I llavors, quan estava desesperat i a punt d'abandonar, venia la Pilarín i deia que eren macos. Llavors jo pensava, i en Ramon Cotrina també, i en Jordi Canelles se sentava allà en una cadira, se'ls mirava durant una hora i deia, és que dius moltes coses, diu, no s'acaben mai de mirar aquests quadros. I jo pensava, potser n'hi veu més de les que jo hi he posat, ja sol passar això també. Llavors tornava a venir un altre dia al Pilarín, i un altre dia en Xopi, i un altre dia anàvem parlant amb en Sebastián i Antoni Casasses i amb en Borràs de la Resistència, i hem anat fent festa, i llavors crec que a l'hora de presentar això ho hem de presentar tots perquè és una mica d'ells. Quan es farà la presentació? L'1 de desembre, em sembla 7:15 de la tarda aquí a la Galeria del Carme. Molt bé. I la Pilarín es farà la presentació? M'han donat aquest honor, perquè en nan el coneixo des que portava pantalons curts i sempre pensava que era un gran activista, i de mica en mica vaig anar descobrint que feia llibres, que en tenia d'ocells, però és increïble com una persona, diguéssim, del seu dintre interior, sense preparació acadèmica, pot arribar a coses que la gent hi arriba després de tenir una gran formació acadèmica i renunciar-la. Ell, abans de renunciar-la, ja se l'ha posat per barret. Moltes gràcies.